L'impacte de la sisena onada i l'efecte Omicron ja es nota en aquesta primera setmana de retorn a les aules després de les festes de Nadal. En només 4 dies s'han hagut de confinar per positiu de Covid als centres educatius de Terrassa 1.320 persones. La gran majoria, 1.100, són alumnes, mentre que la resta, més de 200, és personal docent. El centre amb més persones confinades és l'Escola Pia, amb 62, seguides del Petit Estel, amb 56, l'Escola Oficial d'Idiomes, amb 51, i el Sagrat Cor de Jesús i el Liceu Agarà, amb 46 cadascun. Es dona el cas, però, que no hi ha cap grup confinat al complet, perquè les noves instruccions del CatSalut indiquen que no cal confinar-lo si no hi ha més de 5 positius per classe. A més, des d'aquest dimarts, els contactes estrets no cal que es facin el test d'antígens si han passat la malaltia en els últims 3 mesos, independentment del seu estat de vacunació. Les baixes produïdes en el professorat ha fet que Educació hagi obert la borsa de substitucions per tal de facilitar-ne la seva cobertura. El Departament de Salut, per la seva banda, ofereix testos d'antígens gratuïts a les farmàcies per a aquells infants que hagin estat contacte estret d'un positiu a l'escola. La realització d'aquests testos és una recomanació.